Quin home t'ha posseït abans que jo. Segur que és de pura raça, no vull barreges. I tant, tinc els papers aquí. Mandingo, de Richard Fleischer, amb Ken Norton, Susan George, James Mason i Perry King. No ho volia fer, sisplau, Hammond, no el matis. No em diguis el que haig de fer, encara que em fiqui al llit amb tu. No ets res més que una negra. Aparta't! Mandingo, aquest dissabte a Cine Nit. Amb la meva experiència com a pilot de competició, he hagut de superar molts obstacles per aconseguir l'èxit. El coneixement del meu cotxe, la mecànica i les tècniques de conducció han estat la millor ajuda. Tècnica, conducció, consum, mercat. Conegui tots els secrets del món de l'automòbil amb el nou col·leccionable del diari Avui, cada diumenge a partir del 15 de setembre. Avui, a l'informatiu cinema... Mentre la gent de Chatarra arriba a Venècia... Bé, buongiorno. A la cartellera catalana arriba una vila i un capità. I aleshores, doncs, tot va ser molt fàcil. Pardon, j'oublie son nom. C'est pas possible. I Don Joan arriba a l'infern. Pensando con las consecuencias... Don Joan Guillén. Con lo más tremendo que puede enfrentarse un ser humano. Doña Elvira López. Cuando un hombre es así, hay que terminar con él. Alice esdevé invisible. Harrison esdevé Henry. I Bruce Willis esdevé un falcó. I també un record a Frank Capra. Tot després de Lawrence d'Aràbia. Caixa Penedès l'informa del resultat del sorteig de l'11. El número premiat en el sorteig de l'11 és el 4631 04631.